aquesta campanya perquè la reforma laboral va obrir una cosa eh, que ha resultat nefasta i ha resultat demolidora, que va ser la preminència de convenis. Donava la preminència de conveni en un conveni d'empresa sobre un conveni sectorial. I aquí és on s'obre la porta de l'infern de tota la classe treballadora eh, a partir d'aquell moment. Perquè això obre la porta a que les empreses puguin establir un conveni d'empresa que pugui ser inferior o pugui, o pugui només tenir les condicions mínimes que estableixen l'Estatut dels treballadors. En aquests moments i davant d'aquest model que s'està posant en pràctica, estem amb un perill més que evident de tots els treballadors i les treballadores que estan sota convenis sectorials. I això ha quedar molt clar. O sigui, ningú, ningú en aquests moments, en qualsevol empresa, per gran que sigui, per eh, en volum de treballadors que sigui, etc., ningú ne en aquests moments pot estar a salvo, que diuen que la seva pròpia plantilla a poc a poc vagi entrant en aquest cercle. Això, totes aquestes pràctiques, abans del 2012, eren pràctiques il·legals. Això, a partir del 2012 i a partir de la reforma laboral, què és la gran estafa? La gran estafa és que legalitza aquesta pràctica que era considerada il·legal i que era considerat un frau. Dels 32.384 treballadors detectats d'empreses multiserveis a Catalunya, 27.326 es troben registrats en la regió metropolitana. És a dir, que el 84,38% dels treballadors catalans explotats per les multiserveis detectats es troben en el si de la regió metropolitana de Barcelona. Si prestem anàlisi a comarques i municipis de la regió, veiem com eh, dels 27.326 eh, treballadors, 299 es registren a la comarca del Vallès Oriental, 536 a la comarca del Maresme, 843 al Barcelonès Nord, 1.669 al municipi de l'Hospitalet de Llobregat, 2.891 a la comarca del Baix Llobregat, 5.002 al Vallès Occidental i 16.086 es troben registrats a Barcelona Ciutat. Si passem a analitzar les empreses, ja no treballadors, sinó les empreses multiserveis i on es troben registrades, de 969 empreses registrades i detectades per la UGT de Catalunya eh, de la regió, es troben a la regió metropolitana i això suposa que el 82,6% de les empreses multiserveis de Catalunya actualment es troben registrades en aquest territori. Hi ha una altra qüestió que també és fonamental i que forma part eh, de, de la campanya que també hi ha de l'UGT amb la contractació pública, perquè els ajuntaments, les administracions públiques, en definitiva, s'estan produint i hem detectat ja situacions que són molt anòmales. Situacions en què hi ha empreses grans que tenen concessions de serveis per concurs i aquestes empreses al mateix temps estan subcontractant empreses multiserveis, amb la qual cosa estan abaratint totalment el concurs amb el qual van anar. Per tant, també farem mocions als ajuntaments perquè els ajuntaments realment vellin perquè no es produeixi aquesta explotació dintre de, la, de les pròpies administracions. Això respon a una maquinació pràcticament, i a més no té altre qualificatiu, una maquinació entre un govern que és del Partit Popular i unes grans corporacions eh, tant financeres com empresarials que són els que fan la reforma laboral. I la fan amb un únic objectiu. Quan es precaritza d'una manera tan bèstia les plantilles en una empresa, el que estàs vulnerant és els drets sindicals. Ens estem trobant que les complicacions per poder exercir la nostra feina, que és la defensa dels treballadors en els centres de treball, i per tant l'organització d'aquests treballadors dintre del centre de treball s'està dificultant d'una manera exponencial. Amb la qual cosa nosaltres, una, seguirem lluitant perquè en els convenis sectorials hi hagi les clàusules que evitin l'entrada d'aquestes empreses multiserveis dintre de la negociació col·lectiva d'aquell conveni col·lectiu, això per una banda, per una altra banda seguirem denunciant tot allò que puguem trobar algun tipus d'escletxa on puguem eh, denunciar i on puguem eh, fer eh, palesa el frau que s'està produint i seguirem amb la lluita, sobretot sindical, amb la qual cosa volem deixar palesa en el que fa referència a tot el que és la regió metropolitana i, evidentment, continuarem amb, amb, amb la campanya, continuarem eh, denunciant les coses i continuarem posant sobre la taula tot el que es vagi produint en cada, en cada un dels moments.